Suc de bruc i la fira gegantera. Hola, caldents, caldenques, com estem? Escolteu, que tinc una notícia, me catxis. Sabeu, a Fira Gegantera Gironina aquest any torna a estar confitada. Sí, torna a estar confitada. Aquest maleït Covid ens té tots confitats, però tranquils, No us preocupeu, No us preocupeu, que la mestressa ja m'ho ha dit. L'any que ve, amb la colla la tornem a fer més grossa. Sí, més grossa. Oh, vale? No us preocupeu. Que carai, de Covid ens té confitats, ens té confitats. Però res, tranquils, que ara amb la vacuna tot arreglat. Vinga. Va. Ànims. Bueno, va de que me los dos. ¡Ey! Sempre la regla. Bueno, vosaltres mateixos. Adéu. Aquell pastís de xocolata. Que bo. Quin somni més profund. Qui pica a aquestes hores la porta? Ja m'heu despertat. Papirus? Titus? Que heu sortit a passejar i no m'heu avisat? Estava ben adormit somiant amb el pastís de xocolata. Que m'hi llepo els dits. I aquest pergamí? Aquest any, els capgrossos de Caldes fem 30 anys i hem de celebrar una festa com cal. Anem-hi! Fem 30 anys ja, qui ho diria? Per què no m'heu avisat? Sort d'en Titus. Dormilega, que ets un dormilega. No t'havies enterat? Estem celebrant que fa 30 anys que estem a Aquae Calidae. Vinga, anem a ballar. Fem 30 anys i seguim igual de capgrossos.